Cartagena és un rival molt potent, jo crec que serà dels que haurà d'estar dalt. I a veure, jo crec que aquest desplaçament és un primer desplaçament per nosaltres, sobretot perquè el fem amb autocar i veurem a veure en quines condicions arribem a jugar el partit, no? Evidentment que el que volem és intentar aconseguir els 3 punts, lluitarem pels 3 punts, intentarem competir el millor possible per intentar guanyar els 3 punts, però jo crec que el cansament, el desplaçament és complicat, no? I no sé en quines condicions arribarem. Jo crec que durant la setmana estem entrenant bé, cada cop l'equip està creixent una miqueta més, però amb un desplaçament així són altres factors que influencien en el resultat i a veure com podem arribar a posar, sobretot a la segona part, no? Bueno, jo crec que Cartagena el millor que té és que té un equilibri entre jugadors amb molta experiència i jugadors que estan en formació i tirant cap amunt, no? I té jugadors que venen de la base del Pozo, que són jugadors molt competitius, que saben competir bé, i ha fet un mix aquí que jo crec que sobretot a la llarga aniran de menys a més i els hi donarà bons resultats, no? Per això et preocupa, perquè aquesta experiència els hi dona un molt bon posicionament al camp, aquesta joventut els hi dona córrer, pressionar bé, intentar guanyar esquenes, tenen jugadors que desequilibren molt bé l'1 contra 1, per tant és un equip bastant equilibrat i que si volem, com tots els partits, no? I sobretot quan jugues fora, aconseguir 3 punts has de fer 40 minuts de molt bon nivell, no?